d'una nova publicació que des de Ròtova, i per això està Jordi també així, que ara us ho passaré per que si veure que us informe millor. Jordi és membre de Compromís per Ròtova. Aquest cap de setmana hem repartit l'Infocompromís per Ròtova per totes les cases. L'hem penjat a la pàgina web, que és blogsafor.org/Ròtova, i us hem convocat sobretot perquè volíem destacar un dels temes importants, és que Compromís per Ròtova considera excessiu, si no escandalós, el cost de l'escoleta municipal que s'està construint a Ròtova, que ascendeix ni més ni menys que a 3.030.293 euros. Bé, el primer que hem de dir és que des de Compromís per Ròtova demanem projectes més realistes, sobretot que s'ajusten a la realitat del municipi. Recordem que Ròtova és un municipi amb 1.300 habitants i una economia força endeutada i sobretot que amb el que ha costat l'escoleta actualment s'haurà pogut tenir, a banda d'aquest servei tan necessari, insistim, a banda d'aquest servei tan necessari, una casa de la cultura i una biblioteca en condicions. Fa 2 anys es van iniciar les obres d'aquesta escoleta i han estat aturades degut al seu alt cost. I tot i que l'Ajuntament ha rebut una subvenció molt important de més d'1 milió d'euros, la resta del milió i mig d'euros haurà de fer front l'Ajuntament. I realment això és un problema. És un problema perquè Ròtova actualment és un dels municipis més endeutats de la comarca amb 1.300 euros per habitant. La comarca, a Oliva, per exemple, sense anar més lluny, una escoleta per a 128 xiquets tenia un pressupost de 700.000 euros i al Grau de Gandia, si no anem errats, no arriba al 1,5 milió d'euros. Per això de les xifres ho diu tot i les diferències poblacionals també. I des de Compromís el que volem insistir és que per damunt dels desitjos de fer grans projectes que al final el que fan és endeutar el poble i deixar-los a mitges i aturats, creiem que des d'una òptica positiva i crítica creiem que cal ser realistes, intentar cobrir totes les necessitats del municipi, però en la línia d'aquesta escoleta, les xifres milionàries dels pressupostos locals de Ròtova no han cobert les necessitats bàsiques. Els pressupostos de 2007 i 2008 són escandalosos, superant els 5 milions d'euros, que podria ser una cosa molt positiva per al municipi, però paradoxalment, a pesar de disposar de més liquiditat, de més ingressos, de més subvencions, ni la reforma urbana s'ha acabat, ni el projecte del Palau s'ha acabat, ni el camp de futbol s'ha pogut acabar, ni el poliesportiu s'ha acabat, ni l'antic solar de les escoles velles s'ha realitzat cap projecte, i hem tornat a uns pressupostos normals, com els de 2004, com podeu comprovar, la davallada ha estat considerable i molts dels projectes no s'han pogut executar. Entenem que és un moment de crisi i és un moment en què tots hem de col·laborar, però la nostra manera de col·laborar és demanar una miqueta de seny i demanar projectes més realistes.